Aplicació de tòfona negra sencera fresca, amb bolets, ous de reig frescos a la recepta, cigrons, calamarsons i ou de reig. Apliquem bolets frescos, nets i tallats per sofregir. Fem ballar els bolets tot fent swing amb la paella. Es fregeix la sèpia fresca a la planxa. Emplatem els cigrons guisats amb els bolets. Laminem a mà la tòfona negra fresca per decorar. Es presenta una torre de base de cigrons, cos de sèpia i corona de làmines de tòfona negra fresca.